Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo Bord del Raig 280. Abans de començar, bones festes i feliç any nou, ja que com veieu, estem a un dia només de l'entrada al 2023. Espero que sigui un molt bon any per vosaltres i és el segon que celebrem ja en aquest canal. I em faria molt feliç arribar a 50 subs abans d'acabar l'any. I si pot ser, acabar el 2023 amb 100 subs seria espectacular. Bé, després d'aquest moment d'espam, doncs us presento el vídeo. Avui veurem les 10 coses que has de saber abans de posar en un veler. Esteu preparats? Som-hi! Doncs bé, la primera cosa que heu de saber és quin tipus de barco pujareu, vale? Perquè no és el mateix pujar en un vaixell de vela lleugera o en un vaixell de creuer. I direu, Raig, i quina diferència hi ha entre un vaixell de vela lleugera i un de creuer? Doncs bé, els de vela lleugera, la orsa, l'única funció que té és fer que el barco navegui recte, vale? Que no derivi. En canvi, els vaixells de creuer, la orsa, a part de tenir la funció de que el vaixell navegui recte, té la funció també de que el vaixell no volqui, vale? Vagi sempre estable i no volqui. En canvi, els de vela lleugera, tu has de fer el contrapès. D'acord? Llavors, depenent en quin barco anem, portarem un tipus de roba o un altre. Vale. Veiem més factors que afectaran el tipus de roba que portem. Quin recorregut es farà i quant de temps tardarà? Això és molt important, ja que no és el mateix sortir a navegar durant un matí, al costat de la costa, etc. O si, per exemple, fas una travessia a les Illes Balears, a Sardenya, Sicília, o te'n vas a navegar costejant, vale, pel costat del litoral, però vas de Port de la Selva a Tortosa, que t'estaràs 4 dies i potser 3 nits allà navegant o una setmana sencera, d'acord? Llavors, és molt important, molt, que si navegueu de nit, aneu abrigats, vale? Tant sigui hivern o estiu, perquè com que fa molta humitat al mar, doncs sempre fa molt de fred. I la sensació tèrmica a les nits és espectacular, de fred. I dius, ostres, com al dia fa tanta calor i la nit aquí m'he de posar la jaqueta i a vegades un polar i tot. És la humitat, és el vent i cala el fred fins als ossos. En canvi, si només esteu navegant, imagina't, has anat al teu club i surts des de la platja en un catamarà o surts des de, per exemple, del centre municipal de vela amb un raquero o amb un láser pico. Doncs llavors no t'has de portar el tratge d'aigua i tot, t'has de portar un neoprè. Si és hivern o a l'estiu, depèn del dia, doncs t'abrigaràs més o menys, però ja saps més o menys, doncs els barems has d'anar amb una roba amb vela lleugera que sigui còmoda, abrigui i sobretot que et permeti nedar amb ella. I això és molt important perquè, per exemple, si surts a navegar amb vela lleugera amb un tratge d'aigües, que és la jaqueta, el peto i tot, si volques no podràs nedar, pesarà la roba massa. En canvi, si vas amb neoprè, doncs et sentiràs més àgil. No serà com nedar només amb banyador, ja que portaràs guants, portaràs escarpins, portaràs neoprè, però et permetrà nedar i podràs fer tranquil·lament 50 metres nedant. Llavors, què més? Ah, molt important, quina meteorologia està prevista pel dia que sortiu a navegar. Llavors, heu de mirar sempre el vent, les onades, la temperatura. I direu, ostres, Raig, però on ho miro? Què ho miro? A TV3? Bueno, seria una opció. Si no, també teniu fonts més especialitzades, com podria ser el Windy, que et dona una visió molt general. Podria ser el Meteoconsult Marine, que és la que faig servir jo i recomano de tot cor. I si no, també tindríeu altres aplicacions que de veritat estan molt bé i l'acostumen a encertar bastant. Però bueno, sempre del que veieu a les prediccions, creieu-vos a un 80%. O sigui, no dieu, no, posa... Hi haurà 3 amb ratxes de 5, segur. No, potser hi ha 2,5 amb ratxes de 3. Però per allà aniran els trets. És molt raro que un dia et digui 4 nusos i hi hagin 28. O sigui, no passarà mai. Després, el següent punt que hem de tenir en compte és quina activitat durem a terme a l'embarcació. Doncs això és molt important saber si anem, per exemple, de vacances, de creuer, vale? Per exemple, anem, el que he dit abans, una setmana a les illes. Doncs t'has d'emportar no només per fer la travessia, sinó per estar allà i per gaudir d'unes vacances de creuer. Després, si te'n vas de regata, què és regata? Doncs és una competició a velers. En les competicions el que voldrem és anar el màxim lleuger possible, perquè si no és pes extra que estem sumant a l'embarcació i com que volem anar al màxim de ràpid possible hem de portar el menys pes possible. Llavors potser hauríem d'anar només si fa fred, doncs amb malles, pantaló curt, sabates d'aigua i et portes la jaqueta d'aigües i un peto per si fes falta. Evidentment amb una licra i tal.
En canvi, si te'n vas de vacances o te'n vas simplement de creuer a navegar una mica, doncs pot ser bastant més generós em dir, mira, m'emporto un parell de polars, 3 samarretes, etc. Després, amb tot això, amb tots aquests factors, definim quina roba ens portarem a la maleta. I un cop tancat el tema de la roba, ens posem a uns aspectes un pèl més tècnics, perquè si no direu, Raig, ara ja sé com he d'anar vestit, però què és un barco? Què faig a sobre? Si no sé res, aniré més perdut? Doncs sí. Llavors, ens direm 4 truquets per no anar tan perduts. Llavors, primer de tot, hem de saber identificar d'on ve el vent. Us diré com ho faig jo, que per mi és la manera més fàcil, d'acord? I que no m'ha fallat mai. I la precisió és molt bona. I és, tu el vent, a part de notar-lo a la cara i al cos, tu el sents, amb l'oïda. Llavors, tu el que has de fer és orientar el cap per sentir-lo amb les dues orelles. Per exemple, imagineu que el vent em ve d'aquí. Doncs jo el sentiria només amb aquesta orella al principi. Doncs aniria girant-me, fins que el senti amb les dues orelles per igual. I diré, vale, el vent ve d'allà. Si no, quins altres recursos tenim per poder saber d'on ve el vent? Doncs és molt fàcil. Primer de tot hem de fixar-nos si hi ha banderes. Si hi ha una bandera, ja està. El vent ve d'on digui la bandera si estàs quiet. Després, la vela també ens pot fer de bandera. Llavors, parem el barco, obrim del tot les veles i que flamegin, les deixem fent com una bandera. Llavors, amb això, ostres, si la bandera està flamejant cap allà, vol dir que el vent ve d'allà. Ja sabem d'on ve el vent. I aquests serien 3 mètodes així molt fàcils i molt tontos de saber d'on ve el vent. Després saber les parts d'un barco, si més no les més bàsiques. Per fer-ho us he posat una diapositiva per aquí, que és aquesta, i aquí veurem doncs, les parts d'un barco. Primer de tot, us diré les més importants. Aquí baix tenim la orsa, us he parlat de la orsa, i això és el que fa que el barco vagi recte, i a més, aquest és un vela lleugera. Aquesta orsa, per exemple, és fibra de vidre, però si fos un creuer, aquesta orsa seria d'un material pesat que el que faria és que l'embarcació no bolqués, navegués sempre estable, sempre així. Després, aquí trobem el timó. El timó està format per 3 parts. La canya, que és aquest mànec d'aquí, la pala, que és la pala, el tros que va sucat a l'aigua, i després alguns timons tenen una extensió, que aniria aquí, que aquest no té, que seria com una segona canya que va enganxada a la canya i es diu stick. Per què serveix? Doncs per, en comptes d'agafar el timó des de tan a prop, poder tenir més llibertat de moviments pel barco. Després, molt important aquest, tenim el màstil, que és el que aguanta la vela, i la botavara. Per què dic molt important la botavara? Doncs perquè hem d'anar molt en compte que no ens doni el cap. A tots ens ha passat que en algun moment ens despistem i ens fa una collejita, però l'important és que no et doni un cop fort, ja que, sobretot quan fem una virada, que és quan passem la proa, que és la part de davant de l'embarcació, per davant del vent, o quan fem una altra pujada, que és passar la popa, que és la part de darrere de l'embarcació, per davant del vent, la botavara canviarà de costat. Què passa? La virada canvia lent, però la trebujada canvia ràpid, canvia d'una. I llavors allà hem d'anar molt alerta per baixar el cap i no patir cap dany. Què més? Tenim el floc, que és aquesta vela d'aquí davant. Em veieu el cursor? Està aquí. Després, la major, que és la vela més gran del barco. I si el Gènova és molt gran, si aquí està el pal i aquí està la proa, doncs arriba passat el pal, li direm Gènova, com la ciutat d'Itàlia. Què més? Doncs, com a veles, recordeu l'últim vídeo que vam reaccionar a fails d'Espi? Doncs bé, aquesta vela d'aquí, que és com un semiglobus, és l'espinàquer, i els espinàquers van tots agafats amb un tangó, que és aquest pal d'aquí. I bé, per acabar ja, un barco, doncs la part del barco en si es diu casc, com el que porteu per la bici, per la moto, per esquiar, etc. I la part on estem a sobre el barco, aquí estaria el casc, doncs la part de sobre és la coberta, i a la part de darrere, que seria aquesta zona d'aquí, que és on hi ha el timó, on hi ha l'escota de la major, etc., doncs es diu banyera, d'acord? I després, molt important, sobre un barco no hi ha cordes, hi ha caps. Què és un cap? És el mateix que una corda, però en un barco. Llavors, si en un futur us agraden aquests tipus de vídeos on jo us explico coses de vela o així, doncs us explicaré, si voleu, els tipus de caps, per exemple, per què serveixen i quin nom tenen cadascun, etc. Un cop ja sabem les parts bàsiques del barco, que les teniu aquí, i sabem quina roba vestirem,
Us explicaré uns mínims de seguretat que hem de tenir en compte. Doncs bé, primer de tot us diré peces de roba que garanteixen la nostra seguretat, per no patir danys físics. Com seria molt important portar guants, d'acord? Perquè t'eviten tot tipus de cremades a les mans, ja que quan deixes anar un cap, si fa molt vent i hi ha tensió, doncs a vegades, a mi m'ha passat inclús, que et cremen la mà. I què més? Molt important, que hi ha gent que no ho fa, que quan puja a un barco es treu les sabates, porteu sempre sabates i aneu ben calçats. Si les sabates no rellisquen, millor. Si són de sola blanca, millor que millor. Però sobretot porteu alguna als peus i no amb balmitxons, ¿vale? I per tancar el tema de seguretat és molt important que quan navegueu porteu ulleres i gorra, com veieu en aquesta imatge, ja que en el mar el sol brilla al doble, ja que tens el sol que et cau per dalt i el reflex que et ve de baix. Llavors, portar només gorra ajuda, però no és l'ideal. L'ideal és portar gorra i ulleres, perquè amb ulleres se't cola el sol per dalt i per alguns llocs i amb gorra se't cola el rebot de baix. Després, en un barco no us podeu agafar, perquè direu, ostres, m'has dit que hi ha caps que cremen? Doncs sí, el que no us podreu agafar mai és de l'escota de la Major o de l'escota del Gènova, que són els caps que obren i tanquen les veles, perquè si s'ha de deixar anar, us cremareu la mà si esteu agafant. O podrien passar coses pitjors com pèrdues d'algun dit, etc. Llavors, d'aquests caps no us agafeu mai. I després, quan vulgueu deixar anar un cap d'aquests, sempre, si la mordassa és això, la mordassa és una peça que aguanta la vela, deixeu sempre un pam de distància a la vostra mà. Per què ho dic? Perquè imagina't, tu estàs fent molta força, i ho vols deixar anar, sempre et tirarà una mica endavant. Llavors, si has deixat un pam, tens temps de reacció per deixar-te anar, si no és fàcil que et pilles els dits. Un cop dits els 2 mínims de seguretat, no patiu, barco segur. Sempre i quan dos barcos no vagin a xocar, per exemple, no poseu un peu al mig, no poseu una mà al mig, perquè és millor que xoquin dos barcos que es reparen fàcil que no haver d'anar tu un mes amb la cama enguixada, amb el braç enguixat, amb la mà enguixada, que això és molt engorrós. Però el que us deia, un cop tenint els temes aquests de seguretat en ment, no et passarà res. De fet, a mi, el màxim que m'ha passat és que m'he cremat una miqueta un dit i ja està navegant. Fora de navegar ja m'ha passat coses com, ja sabeu, l'any passat que estava aquí amb el peu fet caldo de jugar a bàsquet. Però, ja et dic, navegant, toquem fusta, però de moment res. I per acabar, us ensenyaré com funciona la canya, perquè per començar hi ha 2 tipus de timons en un barco, com veurem ara. El primer tipus és aquest, que són els timons de roda. Aquests funcionen igual que un cotxe. Si gires cap a la dreta, el barco va a la dreta. Si gires cap a l'esquerra, el barco va cap a l'esquerra. Però el tipus com aquest, que són els timons de canya, com aquest, aquest va al revés. Si tires el timó cap a la dreta, veieu el cursor, cap aquí, el barco anirà cap a l'esquerra. Si tira el timó cap a ell, el barco anirà cap a la dreta. Això és molt important que ho sapigueu, perquè hi ha molta gent que quan puja en un barco, doncs, ostres, diu, vull anar cap a la dreta. Tira el timó cap a la dreta i el barco li va cap a l'esquerra, saps? I llavors, clar, al principi els hi costa molt. En canvi, si ja sabeu això, ho agafareu molt més ràpid. I després, finalment, hem de saber quin rol tenim a bord, d'acord? És molt important saber si anem sols en el barco, llavors ho hem de saber tot. Si anem acompanyats, qui és l'acompanyant? Ha navegat? No? És un instructor? Després, si anem en una tripulació, que hi ha 5 persones més, doncs què ens tocarà fer? Si potser ens toca fer banda, potser ens toca només caçar el floc. Què vol dir caçar? Doncs tancar el floc. O, per exemple, no sé, quantitat de cosa. Potser esteu a dintre plegant veles o no. O el rol que tindrem a bord és que anem de creuer i em tocarà vigilar de 7 a 8 del matí en una guàrdia i només hauré de mirar el barco anirà a motor i només mirar que no vinguin mercants. I en cas de que vinguin mercants, doncs avisar el patró. Vés a saber. Però bé, això és una que hem de tenir en compte, perquè canvia molt la pel·lícula si sortiu sols, llavors heu de tenir tots aquests conceptes molt més clar, o si sortiu amb un instructor. I bé, això és tot per avui. Fins aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat molt i si us agrada aquest tipus de vídeo, deixeu un like aquí baix que jo el vegi, que si arribem a 25 likes, trauré el següent d'aquesta temàtica. I abans d'acabar, moltes gràcies a tots per arribar fins aquí a aquesta part del vídeo. De veritat, gràcies a tot cor. I a veure si podem acabar el 2022 150 persones i acabar el 2023 sense només. Això és tot per avui i ens veiem al següent vídeo. Adéu!